Fa 3 mesos, Miquel Llinàs arribava a Sicília per fer allò que més li agrada, jugar a futbol sala. El manacorí ha militat al Messina de la sèrie C1 fins que el coronavirus ha convertit l'aventura en un mal son. La situació ja era un poc caos i ja des de casa meva ja el meu pare ja m'ha que vengués. El president va venir a casa meva i va dir que me'n podia anar a casa meva. I aquí va començar el periple d'en Miquel. 3 dies i tot una odissea per tornar a casa. Surt el decret del govern que els vols entre Espanya i Itàlia pues, se cancel·laven i res, se van encendre les alarmes un poc i tot d'una va trobar aquest barco. Va arribar a l'aeroport de Catània, tothom amb mascarilla, una situació que te penses que no és real. I havia de firmar un document per sortir, de la policia que no te deixava els vols per escriure perquè infecta el boli te pot infectar, cercant un boli per l'aeroport, i res, i vaig partir de Catània, vaig arribar a Roma. De Roma vaig, havia d'agafar un tren per arribar a l'esport, allà vaig estar a 6 hores, el tren també un altre caos, i arriben en el barco, i allà va ser un caos. La gent deia que pareixia que sortien d'un país en guerra, vam estar 5 hores fent cua, gent que feia control, entrant dins del barco, em vaig directe en el camarote, veies els tripulants del barco, com desinfectaven el camarote, i m'ho esperava un dia allà. Dèiem, ara arribarem a Barcelona, i a Barcelona m'ho faran un controlazo de l'hòstia, i res. Arribava a Barcelona i com a Can Hoste. I jo tenia el barco a les 11, el vaig perdre, lògicament. Divendres agafa el barco i cap a Mallorca. Després de 72 hores de viatge, en Miquel va arribar a Manacor. L'abraçada de la família encara ha d'esperar. No he pogut abraçar mon pare i mare, fa 3 mesos que no els veig. Mon pare dins del cotxe m'ha fet junt d'emergència i ja m'ha fet content. El manacorí no s'ha fet el test del coronavirus. Sí, ahir mateix vaig tirar el 61, m'han contestat. En Miquel dona per acabada la temporada amb el Messina, però el que vol que finalitzi és aquesta situació.